Ens sol·liciten el vistiplau perquè el seu govern pugui endeutar-se i fer front a les ajudes i prestacions socials. Una de les mesures que preveuen és la renúncia a les quantitats indegudes percebudes per beneficiaris de la renda garantida de ciutadania. Un escàndol que Aliança Catalana ja va denunciar en aquesta cambra i que vostès declinen afrontar. Sembla que som els únics que tenim ganes i voluntat d'investigar les greus negligències en què per acció o omissió s'ha incorregut. Sembla que estem sols en l'afany de depurar responsabilitats per la malversació que s'ha fet de diners públics. Uns pagaments indeguts que es van produir sota la conselleria del senyor Carles Campuzano, que no va exercir cap tipus de control ni fiscalització sobre les ajudes atorgades i que l'actual consellera Mònica Martínez es nega sistemàticament a investigar. Es nota que juguen amb els diners del ciutadà i no amb els propis. Si fossin els seus, segur que filarien més prim. 22 milions d'euros destinats a famílies presumptament vulnerables que no van acreditar mai aquesta vulnerabilitat. Algunes d'aquestes famílies han retornat els diners. Ara, trencant tot principi d'igualtat, la resta no seran obligades a tornar-los. En un sol decret demanen poder endeutar l'administració catalana i renuncien a cobrar els ajuts indeguts que es van pagar sense acreditar el dret a ser-ne beneficiaris. És a dir, admeten que no saben gestionar ni fiscalitzar els diners públics, però demanen continuar endeutant l'administració. Total, ja pagaran els ciutadans llevant-se cada dia a les 6 del dematí. Votarem en contra d'aquest decret llei perquè no hi ha cap voluntat ni intenció de redissenyar el sistema d'ajuts i prestacions ni el cribatge que permet destriar a qui es concedeixen. Mentre no hi hagi una fiscalització apropiada que impedeixi l'accés fraudulent a les ajudes via empadronaments irregulars, no aprovarem aquest increment en la pròrroga pressupostària. Sí que avalem que s'endeutin l'Institut Català de Finances, l'empresa pública Energies Renovables Públiques de Catalunya o Infraestructures de la Generalitat, perquè veiem adient i convenient que es mantinguin i continuïn les obres de les infraestructures ja iniciades. Però això sí, els instem a controlar-ne la gestió, que no ens passi com l'any 2009, quan un tal Salvador Illa fou cessat com a director general d'Infraestructures de la Generalitat per inflar amb un sobrecost del 52% el projecte de construcció de Ciutat de Justícia, 3 dies abans de la seva inauguració. Amb tant de murri corrent pels despatxos i passadissos, paga la pena tenir els ulls ben oberts. I ara sí, per tancar el torn